Conten les llengües antigues que tot el que és bo torna. Si no, que s'ho diguin a Marc Márquez, que després de tants anys de patiment ha tornat. O a Max Verstappen, que sense tenir el millor cotxe, torna posant un compromís a l'equip papalla. O si no, que ens ho diguin a nosaltres, que després de tant temps amb ganes de tornar, hem tornat. Benvinguts i benvingudes de nou a una nova temporada de l'última volta. Us saludem des de les instal·lacions d'UAB Media, on avui ens acompanyen amb tots nosaltres Júlia Rua. Molt bon dia. També ens acompanya Biel Moreno. Hola, José, ¿qué tal? Bosco Vilaplana. Bon dia. I el nou fitxatge, Pablo Nieves. Molt bones. Doncs... hem tornat, per fi. Ja tocava. Ja era hora, Ja tocava, sí, la veritat és que sí. Hem tornat, però el que no s'ha anat ha sigut la MotoGP. O sigui, Júlia, un mini resum del que ha passat. Les últimes setmanes al Mundial de MotoGP han estat plenes d'emocions, triomf inesperats i també algun ensurt important. Marc Márquez ha tornat a fer història. El pilot de Ducati s'ha proclamat campió del món de MotoGP 2025, aconseguint el seu 7è títol a la categoria reina. Ho va aconseguir al Gran Premi de Japó, on va demostrar que, malgrat els anys complicats i les lesions, continua sent un dels grans. En aquella mateixa cita, Pecco Bagnaia va aconseguir la victòria de la cursa, confirmant el domini de Ducati, que ja suma la triple corona, títol de pilots, equips i constructors. Però l'alegria va durar poc. Al Gran Premi d'Indonèsia, Márquez va patir una forta caiguda després d'un toc amb Marco Bezzecchi, que li va provocar una fractura a l'espatlla i una lesió als lligaments. El pilot català es perdrà, com a mínim, les dues properes curses a Austràlia i Malàisia. La nota positiva la va posar Fermín Aldeguer, que amb només 20 anys va aconseguir la seva primera victòria a MotoGP, convertint-se en el segon pilot més jove de la història a fer-ho, només darrere del mateix Márquez. Mentrestant, continua el debat sobre la seguretat del circuit de Madalika, on diversos pilots han criticat les zones de grava, que, segons diuen, agreugen les conseqüències de les caigudes. MotoGP entrarà a la recta final del campionat, amb el títol ja decidit, però amb l'emoció assegurada a la lluita pels podis i les últimes victòries. Doncs Marc Márquez, ja ho hem dit, campió una altra vegada. El 7è títol a MotoGP, 9è a tota la seva carrera. Què en penseu? Bueno, ojo amb això dels títols, que ara potser ja no... Sí. El tema de Liberty Media és... Sí, és veritat. És complicat, no? Bueno, jo penso que Marc Márquez, el millor pilot de la història del motociclisme, no crec que hi hagi cap mena de dubte. Rossi. I també... Sí. No, però també dels més desafortunats. Vull dir, següent cursa d'aconseguir el Mundial amb l'eufòria i un altre cop al terra i un altre cop una lesió que no sembla tan greu com podia ser-ho, però igualment torna a ser el mateix. Dur mentalment per Marc aquest cop. I un altre cop l'espatlla. Sí, és que és això. Mentalment ha de ser molt dur, però bueno, pel que ha anat publicant i tal, no se'l veu tampoc molt capficat, molt afectat, així que, bueno, ens alegrem, però bueno, és que és una barbaritat. Vull dir, acaba sempre igual. De totes formes, jo crec que hauria de... Aquesta temporada ja... Ara ja. No hi ha res per guanyar. Ja, és que... Jo tornaria ja per a la posttemporada a València, al test de posttemporada, perquè al final proves la nova moto, que és necessària. Però crec que no hi ha cap recompensa que justifiqui el tornar a jugar-se al físic un altre cop. Crec que seria un altre error que ja va cometre fa no molt, i crec que si aquestes lesions li han servit alguna cosa és per aprendre de com actuar, i crec que ha de pausar una miqueta. Sí, però bueno, Marc sabem com és competitiu fins a la mort i aviam, però totalment. Vull dir, ja no juga res, ni Ducati ni Marc han de demostrar ja res, per tant, que recuperi amb calma, si recupera amb calma tornarà millor, i pensant en la temporada següent ja. Ja pel 8è Mundial, no? Sí, bàsicament. Clar, això sí, ha de ser intel·ligent amb el que fa a partir d'ara. I ara ja té el campionat. Ara, el que deia el Pablo? Sí. No fitxatge. Perdoneu. És això, en plan, ara ja no ha de guanyar res. Ja ho ha guanyat tot el que podia guanyar aquesta temporada. O sigui, té carreres, però pot agafar la calma perquè realment el campionat, que és el que buscava, ja el té. L'única cosa que podria justificar una miqueta el pensar en tornar, perquè tu parles de ser competitiu, però ser competitiu es justifica amb un objectiu. Ja els té. Però seria, a nivell estadístic, apropar-se als nous rècords de victòries... Sí, és el que anava a dir, això. Sí. Però té molta trajectòria encara per davant. Clar, és molt jove és encara. molt jove. És molt jove. I crec que al final són uns números que no li fan falta
perquè jo crec que tu ho has esmentat ja, i crec que, al igual que tu, molta gent pensa el mateix, que és el millor de la història. Sí. I crec que és tenir X victòries menys que Rossi no canvia en res. I tot i que això sí que seria un motiu per tornar a seguir lluitant per aconseguir més números, crec que seria un error perquè encara li queden, potser quants? 4, 5 anys més, Sí. a un nivell Si les increïble. lesions el respecten... Doncs crec que ha de mantenir la calma, que jo li veig molt tranquil, al igual que en altres lesions li veiem entrenant, justament després d'operar-se, el dia després fer Sí, flexions. ara se l'ha vist molt tranquil. Se l'ha vist tranquil, amb la nòvia, amb la família, Sí, amb els amb un amics. somriure Sí, sempre. està tranquil i jo crec que això parla molt de com està afrontant aquesta nova lesió. Sí, totalment. I és una molt bona notícia, jo crec, Sí. perquè precisament no li va bé forçar a descansar. Jo crec que aconseguirà més victòries no forçant ara i recuperant bé Sí, i preparant-se per la nova temporada, que si ara es capfiqués i volgués més i més i més i tornés a caure i potser es fracturés la mà o el que fos. Així que jo penso que fa bé. Amb Ducati tens la garantia que no tenia Honda de que quan tornis ja tens una moto que Que és et permet competitiva. tot i que no donis el 100% perquè no puguis, aconseguiràs resultats molt bons. I potser si comença la 2026 amb uns resultats més discrets, no significarà un problema perquè estarà a dalt igualment, perquè és una moto molt bona. Amb la Honda, tot i anar més amb calma per assegurar, era una moto que era molt peligrosa. Bueno, molt perillosa. I en part continua sent-ho. Sí. Perquè mira Joan Mir, com està, o Marini. Així que jo crec que té més possibilitat de jugar a les cartes ara mateix. I ho està fent molt bé. Totalment. Sí, també comentar, no és MotoGP però és Moto3, que José Antonio Rueda també és campió, Sí, cert. que el futur del motociclisme espanyol pinta bé, igual que pinta bé la propera cursa. Biel, si ens pots dir com arribem a aquest Gran Premi d'Austràlia. Doncs sí, mira, José, després de 2 setmanes sense Gran Premi de MotoGP, la màxima competició del motociclisme torna, i ho fa amb el Gran Premi d'Austràlia al circuit de Phillip Island, un traçat que mai no falla a l'hora de regalar emoció, al·lucinants avançaments i curses memorables. Marc Márquez, ja campió, no disputarà el Gran Premi per la lesió, que ja ha comentat la Júlia. Mentrestant, Àlex Márquez segueix lluitant per mantenir-se en el segon lloc, mentre Pecco Bagnaia arriba amb la moral bona després d'imposar-se al GP de Japó, tot i que no es pot oblidar que a Indonèsia el seu rendiment no va ser el millor. El circuit consta de 12 curves, una longitud de 4.448 quilòmetres i una combinació de trets molt tècnics. Perdó, de 4 quilòmetres. De 4 quilòmetres. Quina cursa més llarga. Perdó. No. Hòstia, No, és que m'he liat amb la coma i el pont. Les zones més habituals per fer avançaments són la 1 i la 4, però també s'han vist moviments interessants a la 2 i la 12, just abans de la recta principal. Les condicions climàtiques juguen un paper clau. El vent i el fred poden afectar el rendiment dels pneumàtics i la confiança dels pilots en les zones ràpides com Sibèria o Lucky Heights. Pel que fa als rècords de pista, cal destacar que el rècord absolut a una volta de quali és de 1.27.2, realitzat per Jorge Martín el 2023, i pel que fa a la volta ràpida en cursa, el millor registre encara el manté Marc Márquez de l'any 2013 amb un 1.28.1, i a l'últim Gran Premi, la volta ràpida, va caure un altre cop pel 7 vegades campió de MotoGP i 9 en total, que va fer un 1.21.7. Si voleu, repassem com està la classificació ara mateix. Endavant. Us diré els 5 primers. El campió, que ja sabem qui és, que és Marc Márquez, que el segueix Àlex Márquez, que vol aconseguir aquest segon lloc, que està més o menys a 100 punts de Bagnaia, que és el tercer classificat. El quart, que està recuperant, és Bezzecchi, i en cinquè lloc és Pedro Acosta, amb 215 punts. Bueno, és un moment important per Àlex Márquez, no desinflar-se i seguir tope. I ojo amb Pecco, que va guanyar la cursa de la victòria de Marc, i sembla ser que pot dir torno a estar aquí, després d'una temporada dura. Complicada. Sí, però després a l'última cursa Sí, va tornar a baixar. Sí, però jo penso que si ho agafem en un còmput global, sí que jo estic veient gradualment una pujada de Pecco, del rendiment, ni que sigui, que és simptomàtica de que potser està superant una mica el cop que va ser que li fiquessin a Marc Márquez de company d'equip. Jo, si agafem en còmput global, crec que estem parlant de que Bezzecchi serà tercer al campionat. Sí. Per mi sí. Crec que Bezzecchi està sent Està a 20 punts, exactament. traient a Márquez de l'equació. Crec que està sent el millor
el millor Bueno, és pilot que- d'aquestes últimes curses. Sí, porta unes curses últimament veig aquí que... Sí, va cometre un error molt greu per l'última cursa. Sí, una mica greu. Una mica. Crec que tampoc justifica el que van dir moltes persones i crec que Márquez va ser molt senyor a les seves paraules, cosa que unes altres que ja no estan haurien d'aprendre una miqueta, no? Palo. Sí, una miqueta. Però crec que Bezzecchi està fent un gran treball, Aprilia està fent un gran treball, cosa que em fa sentir-me una mica trist per Jorge Martín, que podria estar ahí, i crec que també ha de fer com Márquez, pausa, perquè realment no té sentit. Sí, ara ja. I, de fet, perquè les lesions de Martín van ser més greus. De fet, la de Qatar va faltar una miqueta per estar parlant d'una tragèdia. Així que jo crec que estem parlant de Bezzecchi, dels 5 primers, si traiem a Marc Márquez, i de fet crec que és l'únic que podria una miqueta posar en problemes a Márquez, està sent el millor, perquè l'Àlex Márquez ha passat la seva forma. Sí. Acosta com que, no sé si per ell o per la KTM, que no sembla estar molt bé, no està sent molt regular. Sí, les dues, irregular, sobretot irregular. Bagnaia com que sí, però no. Márquez i Bezzecchi són els únics dos que en aquestes últimes curses els he vist decidits en el que fan i amb els seus resultats. Sí, doncs ojo Bezzecchi, perquè és això, està a 20 punts de Pecco. Sí, Bagnaia no té pinta que... Però jo realment sí que confio en que Bagnaia apretarà. Home, és que amb la moto que té per no fer-ho, saps? Sí. Jo crec que està més allà per la moto que pel seu rendiment de temporada. És una Aprilia contra una Ducati oficial, vull dir, ojo. Però bueno, Aprilia l'última setmana va ser la millor moto, en qüestió de resultats, perquè les Ducati, sobretot les de Lenovo, no van estar dalt, ni Márquez tampoc va estar dalt. Això va ser la novetat de la setmana, fins a arribar a la lesió, que va ser la següent novetat, però en qüestió de rendiments, el rendiment de la Lenovo va ser preocupant. Doncs veurem a veure què ens depara aquest gran premi. Ara canviem de les dues rodes a les 4, amb el que ens va deparar l'última cursa de la Fórmula 1, que podem dir, Bosco, suposo que ara ho comentaràs, Es pot dir. però que vam veure el 50% de la cursa, no? No. Sí, doncs sí, la veritat és que després de veure moltes nòvies, molts garatges i pocs avançaments, vam veure com George Russell protagonitzava un cap de setmana impecable a Singapur, però no el suficient per eclipsar la gran notícia de la setmana, que és el campionat del món oficialment ja de McLaren. I això que la cursa començava amb una mica un ensurt per als papaya, amb aquell toc entre Piastri, Norris, aquella, tensió, no? Que si unes ràdios una mica curioses, semblava que podia anar cap a malament, però finalment tercera i quarta posició per Piastri i Norris, que donen el campionat del món al McLaren, que era qüestió de temps. Guanya la cursa George Russell, després de fer la pole, un gran cap de setmana, no se li pot dir gran cosa. Max Verstappen va ser segon, traient suc del Red Bull, com sempre, vull dir, el de Max Verstappen ho hem dit 1000 vegades, no té cap mena de sentit, i Andrea Kimi Antonelli va fer la 5a posició. Vam tindre un final de cursa molt, molt interessant amb el tema dels frens, o els no frens de Lewis Hamilton, i aquell intent d'avançament d'Alonso. Un Alonso que va fer pilot del dia, si no estic equivocat, i un Alonso del que no vam veure gairebé cap avançament, Carlos Sainz tampoc vam veure absolutament res, i és que la realització va estar centrada en absolutament tot el que no tenia a veure amb els avançaments, amb el show, amb el que ens agrada a nosaltres, que és veure acció sobre la pista, i és una d'aquestes coses que cada cop s'acumulen més, no? Fallos de formes de plantejar retransmissions, Liberty Media allunyant l'automobilisme dels aficionats. És aquest etern dilema que estem veient en els últims anys, que es va exemplificant cada cop més. Però dintre del que és la cursa, sorprèn un gran George Russell, i veiem ja que el Mundial de Constructors està decidit, i ara veurem el Mundial de Pilots, perquè tenim a Lando Norris a uns 22 punts d'Òscar Piastri, entenem a Max Verstappen. No el pots deixar mai fora de l'equació, però una mica sí que pel títol sempre està allà, està fora, però mai se sap. I jo us volia preguntar,
què en penseu? Qui guanyarà, no, el campionat del món? Perquè a Norris li tornem a aixecar aquella falta de mossegada, aquella falta d'experiència que potser li hauríem de demanar a ella a aquestes alçades de la pel·lícula. Sí, jo el Gran Premi d'Azerbaiyán, o sigui, veus que Piastri s'estampa a la primera volta, si no recordo malament, Sí. i Norris queda en 7è lloc, o 6è, no me'n recordo. I dius, en aquell moment que el teu màxim rival, company d'equip també, veus que es deixa punts, tu en aquella carrera has d'aprofitar i intentar treure els màxims punts possibles, no un 7è lloc, que quants punts et dona? 4, 6? Que és pràcticament res. I, bueno, també jo crec que McLaren ara hi ha com més, no sé com dir-ho, com una diferència entre que abans era com més equip, ara els veig com més separats, no sé. Amb el que va passar l'última carrera amb Piastri, de les ràdios, que ja estava bastant enfadat, no va voler celebrar tampoc molt el títol, no sé. Sí, bueno, la competitivitat sempre... Sí, porta ja tocava una tot mica, i ser perquè- del mateix equip, és primer i segon del Mundial. Jo puc entendre el rifirrafe, però, bueno, ojo. Sempre ha costat que vingués el rifirrafe aquest, perquè... Sí, però també sento que té molt a veure amb les estratègies que tenia McLaren en les últimes carreres. O sigui, Monza, per exemple. Sí, és que Sí, Monza, lo de Monza no tenia sentit. els canvis de posicions per errors de mecànics que va passar Bueno, és que allò... Sí, és que jo no... Norris i Piastri. Qui va ser que va riure Verstappen? Verstappen, Verstappen. Verstappen. Qui si no? O sigui, Ella 20 segons i rient. és això, o sigui, han generat també aquesta competició, entre cometes, dins l'equip mateix, saps? Entre Sí. ells dos. Aquesta rivalitat l'han acabat creant el propi equip. I Sí, doncs, pues, està fent una mica de Ferrari, McLaren. Sí. Sí, sí. I jo crec que el que està passant amb Àlex Palou, les declaracions que han hagut parlant de Piastri, crec que això hauria de fer un clic mental en Piastri. perquè Explica una mica què va passar amb Àlex Palou. Sí, bueno, els judicis de McLaren que van trencar contracte, en resum, McLaren reclama diners a Palou, Palou diu que va firmar un contracte enganyat acusant a Zak Brown d'haver pagat als seus abogats per no dir-li tota la veritat sobre les clàusules que estava firmant i destruir proves. O sigui, és molt greu. Però parlant de Piastri, el que sap és que Zak Brown no volia Piastri a l'equip. I va ser una imposició, segons les declaracions de Palou, d'Andrea Seidel. I això jo crec que a Piastri heu de fer, bueno, escolta, no em vols, estàs perjudicant-me, doncs ara no són papaya rules, són Australian rules. Ara va ser com jo vulgui. I crec que ha de mostrar caràcter, ho vas dir en un altre programa, crec que Piastri té la fortuna de tenir a Mark Webber, perdó, estava pensant en Andrea Seidel, a Mark Webber de mànager, perquè és l'exemple del que no has de fer quan peles varias per un mundial. Perquè Mark Webber no va tenir el caràcter d'imposar-se a Vettel, i crec que ha d'aprendre això i fer el que Mark Webber no va fer el seu dia. Així que, parlant també del que dieu de que quan Norris falla, Piastri també, em recorda a les motos, el 2020, quan Marc Márquez va lesionar, que quan ganava una cursa, a la següent Sí. no acabava, i Marc Márquez va acabar dient sembla que ningú vol guanyar. I crec que és el pensament que té Verstappen avui dia, de que Sí. aquí què estem fent? I per això se'l pren amb humor com amb Monza, perquè està com flipant de si jo estigués en aquesta situació, estaria jo deixant passar el company? No, ni de broma. Ni ell, ni Alonso, ni... Ningú és campió que- del món de veritat faria això. Però és que Exactament. jo en el seu moment ja vaig dir, Piastri és molt bo. O sigui, la persona de Piastri sembla el típic nen que és un angelet, que és superbo, Sí. i li falta aquesta actitud. I últimament l'he vist bastant més, o sigui, traient-la a poc, però... Però a Singapur no crec que tant, perquè a mi, bueno, jo crec que lo de Norris va ser totalment legal. Una sortida Sí. inici de cursa, Jo no veig primera que volta... el tiri fora, vull dir... El veig... És que no sé, jo veig bé. Jo veig això un és llanç de el que jo carrera. Un lance de espero, carrera. és el que Un jo lance espero de quan veig una lluita per un Mundial de Fórmula 1. Sí. Sí. És el que qualsevol persona que li agrada aquest esport espera. Impacte, jo crec que no hi hauria aquest debat si no fossin companys d'equip. Si això fos un Mercedes i un Red Bull... No hi hauria aquest debat si no fossin per les papaya rules, perquè això ho he vist 1000 vegades a Hamilton, Rosberg i Alonso Hamilton, i no va haver aquest debat. El que passa és que com s'ha posat unes normes que ningú ha explicat en què consisteixen, això deixa tot el lloc a la imaginació i a l'especulació. Quan el fàcil és dir, podeu competir, i punt.
I ara més quan ja tenim el de constructors ja Sí, ara decidit. ja els he de donar Claro. igual. Ara ja. Així que a veure com canvia això, lo de Piastri amb les declaracions d'Àlex Palou i amb això del Mundial ja decidit, jo espero Ara, un canvi. als Estats Units serà una bona prova. Sí, Aviam quin dels dos pilots és el que treu les ungles i diu vale, vull guanyar aquest Mundial, he de deixar de ser el gosset de l'altre, perquè és això, sembla... Fins ara no hi ha hagut un dels dos que hagi anat a per totes a pel Mundial. O sigui, és això, hi ha una com passivitat, per així dir-ho, que és la que està permetent que Max Verstappen estigui a 40 punts de Lando Norris. Sí. Que no, o sigui, és no, la primera és que no té cursa molt en la sentit. que no tenen que pensar en el campionat de constructors en tota la temporada. Exacte. Jo crec que això, si no canvia les coses, ja no la canviarà res. A partir d'aquí ja no hi haurà la ràdio de no us baralleu, que no ens podem permetre que els dos cotxes se'n vagin al mur. Sí. Evidentment, a nivell econòmic. No, a nivell de millor que no. màrqueting, Però a nivell de punts i... Al final el Mundial està guanyat i a partir d'aquí, aviam qui dels dos... Sí. Clar, veient el tema que té Òscar Piastri ara amb McLaren, és que és això, és el moment d'Òscar Piastri de dir és el meu moment de mossegar i deixar de que em trepitgin per sobre. Però Bueno, sí. i de demostrar que ell està aquí i que vol aconseguir-ho. O sigui, Claro. al final, si et deixes, entre cometes, menjar el cap per l'equip, Sí. decidir-ho, és com, no em vols, però tampoc faig res per demostrar que estic aquí i que em mereixo estar aquí, És que al final tots els campions del món han hagut de tindre aquest component de descaro, per així dir-ho. Vull dir, un campió del món no està sempre sumís a l'equip, deixa passar el teu company, sí, jo el deixo passar, és el meu rival del Mundial, però bueno, no passa res, no. Per això Vettel va guanyar i Weber no, 2010, perquè l'equip va Exacte. veure que tenien un pilot amb molt caràcter i un altre que el podien manipular com volguessin. Sí, sí. Doncs Claro. exactament és el que no li pot passar a Òscar Piastri si no vol perdre aquest Mundial. I és això, està a 22 punts Lando Norris. Vull dir, està a un error d'Òscar Piastri que el tingui allà, Sí. Mm. I amb sprint, amb sprint. també. Cert. O sigui que... Sí, sí. Doncs veurem a veure què passa. Què podem esperar d'aquest pròxim Gran Premi, Pablo? Bueno, tenim, com hem dit, poca diferència de punts a nivell relatiu, perquè crec que és una diferència més... a nivell psicològic no és tant, perquè, i més quan Verstappen ha fet la temporada que està fent aquestes últimes curses. Arribem a un circuit que es caracteritza molt per curves ràpides i frenades molt potents, amb curves mitjanes també. Crec que hi ha dos factors principals que poden modificar molt la cursa. Primer, hi ha hagut un reasfaltat. Austin era un circuit amb moltes irregularitats i Sí. això favoreja molt a McLaren, que és un equip que és molt estable, amb les suspensions molt treballades. Crec que això és un punt molt important per tenir en compte Red Bull i a Verstappen, perquè ja li treus una arma a McLaren. Un altre punt important, es pot donar l'avís d'altes temperatures, com a Singapur. S'han pronosticat, i no és per la conya, és 33 graus de temperatura. Bon número. Bon número, m'agrada. Curiós. Sí, és capicua, no està malament. I això, què provoca? Primer, que Ferrari ja no... Descartadíssima, Ferrari, ja el podem donar per... Per desgràcia pel nostre company Òscar, sí. Sí, que ja després li diré una cosa a Òscar. Però què provoca això? Que també veurem molt desgast de pneumàtic, possiblement, pel que ha previst Pirelli, segons les informacions que he vist. I això sí que és un punt més a favor a McLaren, però també hem de veure que hi ha un factor que ningú altre equip té, que és el factor Verstappen. I això sempre és bastant desequilibrador. Així que, cosa que per cert, lo del reasfaltat, que m'he oblidat dir-ho, és un punt que ajuda molt a Aston Martin. Perquè Aston Martin és possiblement el cotxe més inestable que hi ha actualment. I sobretot amb circuits que són més irregulars amb l'asfalt. Així que no veurem Aston Martin a dalt, però crec que si ja arribàvem amb una perspectiva de potser puntuar, crec que si Alonso fa un bon treball, que és probable, podem parlar d'algun puntet, P10, P9, veurem a veure. Així que esperem fin de setmana sprint, així que crec que aquestes fin de setmana amb sprint van a ser els que puguin decidir el Mundial perquè són els que més punts reparteixen i els que un error es pagarà més car. Així que què podem esperar? Jo crec que Verstappen a McLaren a dalt, crec que una miqueta per darrere Mercedes. Crec que ja parlem de Ferrari amb quart equip, però més cap a la
part mitjana de la grella que no cap a l'alta. I potser jo crec que Williams hauria de fer bastant bé amb Ferrari i ja després possiblement tinguem ja a Aston Martin molt entre comilles, perquè aquesta part de la grella sempre està com molt difosa. Mai saps qui està en cada part perquè depèn més dels pilots que dels cotxes perquè ja estem en una zona més igualada. Quin coneixement d'aquesta persona. I per cert, el que volia dir, Òscar, espero que estiguis escoltant. Mira la càmera, Òscar, jo t'estimo molt, ho saps. Però també jo a les persones les estimo de la meva manera, així que la meva forma de demostrar-te la meva estima és dient-te que des de l'any passat que Ferri va fer U2 a Austin, l'escuderia ha tingut més desqualificacions que victòries. Uau! Així que després vull que em diguis què penses d'això. Vale? T'estimo, Òscar. Pobre Òscar. Li has derrumbat, el dia. Pobret. Escolteu? Està plorant. Sí. Bueno, Estava escoltant alguna de fons, Sí. Ja després contactarem amb ell, a veure què ens diu. Doncs tanquem capítol de Fórmula 1. Jo volia comentar ràpidament que aquest cap de setmana Pablo Nieves, Jimmy Camerino i un servidor vam ser al circuit de Barcelona-Catalunya per cobrir l'última cursa de la GT World Challenge Europe, que va finalitzar amb el campionat general en mans de WRT. El campionat de la categoria d'or s'ho va emportar Verstappen.com, el de plata Boutsen i el de bronze Kessel. Pel que fa als espanyols, només competia Rafael Durán amb Rinaldi, que va acabar 11è de la seva categoria. Pablo, vols afegir alguna cosa més del que vam viure? I, una experiència molt bona, per cert. Sí, això sí. I repetiria 1000 vegades. També, afegir que he pogut aconseguir una informació que no te l'ha dit, però... Ojo, Exclusiva. Més o menys. Exclusiva de l'Slap. Vas veure que jo tinc una companya que està molt a prop dels pilots d'un dels equips de WRT. Vale. Em va dir que va quedar segon el seu equip, el cotxe 98 crec que era, però al final va quedar tercer, i va ser per Team Orders. Però van fer un miscàlcul, perquè van deixar passar el 777 per quedar segons de la seva categoria, però l'equip es va equivocar amb els càlculs i al deixar passar aquest cotxe no va guanyar res, però sí que va perdre el cotxe 98 la possibilitat de ser subcampions. Va haver un miscàlcul ahí molt greu i l'equip de Jesse Krohn, de Marciello, no va estar res content amb això. I, victòria de Rutronic. Sí, també. De Rutronic a la categoria Endurance, així que... Enhorabona des d'aquí, des de l'última volta. Sí. Despedim, acomiadem a Bosco, que s'ha d'anar per temes de feina i tal. Al final, treballar, no? És el que Sí. Una persona correnti. La xamba. Sí, però molt content de tornar a l'última volta, al millor programa de la UAB Media, i amb José, de presentador, amb un fitxatge nou de primeríssima qualitat. Moltes gràcies. Una meravella. Us deixo amb la millor de les companyies. Fins la setmana que ve, o fins una altra. Adéu-siau. Doncs que vagi molt bé, Bosco. Adéu. Passem al repàs del que va ser l'F1 Academy, que el campionat està molt emocionant, En efecte, després de gairebé un mes de pausa, la Fórmula 1 Academy ha tornat el cap de setmana passat, amb emoció i intensitat des del circuit urbà de Marina Bay, a Singapur. 2 curses, 2 guanyadores diferents i un campionat que es manté més obert que mai. Dissabte es disputava la primera cursa, marcada per la graella invertida. Les favorites, Maya Weck i Doreen Pin, sortien des de posicions al darrere, mentre que Lia Block començava des de la pole position. La sortida va ser caòtica. Block i Aurelia Nobles es van disputar el lideratge i Weck va aprofitar per remuntar fins al 5è lloc. Poc després, l'accident de Nicole Habdra provocava la sortida del safety car, que vaya cap de setmana va tindre, perquè va xocar en les 2 carreres. Un cop relançada la cursa, Weck va continuar escalant posicions amb un gran ritme. Mentre a la zona mitjana, Chloe Chong i Alicia Palmowski oferien un duel espectacular. A meitat de prova, un cop contra el mur i un incendi van provocar una nova neutralització, però la lluita pel podi seguia oberta. En els últims minuts, Chloe Chambers va superar Nobles per pujar al 3è lloc i Weck es va col·locar segona darrere d'una imparable Lia Block que s'enduraria la victòria. Amb aquest resultat, Weck retalla punts claus i el campionat queda més obert que mai abans de l'última ronda. Diumenge, però, tot canviava. El cel amenaçava pluja, i la pluja va arribar. La segona cursa començava amb Maya Weck des de la pole position.
seguida de Doreen Pin i Chloe Chambers. A l'apagar-se els semàfors, Pin feia una sortida impecable i s'apoderava del lideratge, mentre Ella Lloyd escalava fins al tercer lloc. Weck no trobava el seu ritme i Pin s'escapava al capdavant, marcant volta ràpida rere volta. Quan la pluja va començar a intensificar-se, alguns pilots van entrar a boxes, però Weck va decidir arriscar-se i quedar-se fora. L'estratègia li va sortir perfecta. Un safety car provocat per Nicole Hafda va reagrupar el grup i a l'última volta, amb la cursa relançada, Weck va aprofitar l'oportunitat. En una maniobra brillant va superar Doreen Pin i es va endur la victòria a Singapur, amb Pin segona, sumant la volta ràpida i Ella Lloyd completant el podi. Al pròxim camp de setmana, la competició viatjarà a la cita final de la temporada, on la lluita pel campionat promet emocions fortes fins l'últim instant. Doncs sí, arriba molt apretat. Tu, Júlia, quin creus que guanyarà, finalment? Jo li dono el meu vot de confiança a Maya Weck. Soc molt O fan. sigui, creus remuntada, no? Soc molt fan i vull que sigui Maya Weck, entonces pues. Jo vull llançar una pregunta, perquè he estat veient aquestes setmanes com el motorsport femení ha estat fent testings a pilots molt joves de 14-15 anys i he escoltat moltes coses bones d'aquestes pilots. Com creus tu que pot canviar el nivell de la fórmula, bueno, del motorsport femení en els pròxims anys? Perquè pel que diuen hi ha molt nivell, hi ha molt potencial i potser superior que el que estem veient ara mateix. Jo, sincerament, espero que l'esport, o sigui, del motorsport femení surtin estrelles que puguin arribar en un futur a ser part de la Fórmula 1 i de la llegenda de Fórmula 1. Perquè jo, com a dona que sóc i que a sobre m'agrada el món, tinc com l'esperança, per així dir-ho, de que totes ens mereixem el mateix lloc que ens mereixen els homes a l'hora de conduir. Que al final pot ser complicat, la resistència que necessites és complicada, però que al final estàs conduint i que ho poden fer tant els homes com les dones. Per tant, que vinguin promeses femenines a la Fórmula 1 i que tinguin més nivell que les que estan ara, per les dones que veuen la Fórmula 1 és com un punt, doncs aquest punt d'esperança que manté viva aquesta esperança, saps? El simple fet de hi ha més noies que veuen que això està pujant, per així dir-ho, que està augmentant i evolucionant i que s'atreveixen a tirar-se a la piscina i provar-ho, i que a sobre tenen nivell per fer-ho. Per tant, doncs... No, el tema de resistència física bueno, el tema físic és el que és, és el també, que és, o sigui, però, per exemple, les dones que més destaquen ho fan en categories de resistència. Per exemple, Lilu ha sigut un any increïble per a ella, amb l'esquadra Ferrari. També tenim a Marta García, tenim a Dorian, que estan fórmules, però on més s'han destacat, on més han aconseguit resultats, és en categories de resistència, també perquè tenen Iron Dames, que fa un treball increïble, però jo crec que a categoria de resistència estem parlant d'un nivell brutal, el que més destaca possiblement del motorsport femení. I és el que dic, és un punt d'esperança que es manté viu. O sigui, sí. Endavant, que continuïn llançant-se a la piscina, que ho provin i que si ets una dona i de debò ho vols fer, que ho intentis. Perquè al final hem de sortir endavant, igual que amb el futbol. Sí. O sigui, el Barça femení ha augmentat moltíssim. Ara falta que al motor li passi el mateix. Però el problema, la diferència és que qualsevol pot comprar una pilota. Sí. I per a aquest esport fan falta patrocinadors, hi ha encara moltes empreses grans que no tenen la mentalitat oberta. Clar, és això, que ens falta un munt de recursos perquè les dones al motor tinguem el mateix, per així dir-ho, i la mateixa importància que els homes. Però que hem d'arribar, o sigui, a poc, el Barça femení tampoc es veia, i ara es veu. Sí. O sigui, és anar evolucionant i que això ha de passar. No ens podem quedar enrere, al final. Sí, doncs tant de bo passi i puguem veure dones als monoplaces en un futur. Ara contactem amb el nostre real presentador, que no ha pogut estar aquí. Hola, Jimmy, com estàs? Hola, bon dia, José. Com està el programa? De moment molt bé. Tu on ets? Explica'ns, que la gent es pregunta que on està el Jimmy. Jo ara mateix estic en un bus direcció a la platja de la Barceloneta perquè tinc un acte al Sòdia Club Natació Atlètic Barceloneta a waterpolo. Molt bé, molt bé. això està molt bé. També crec que tens una cosa que anunciar-nos per la setmana vinent. Doncs sí, correcte, la setmana vinent... Bueno, aquesta realment, sí. De fet,
demà ja jo estaré en representació de l'última volta, demà i dijous, als tests de posttemporada de Fórmula 3. Doncs, molt bé, que... Grande, Jimmy. Grande, Jimmy, et diuen per aquí. Un genio. Hi ha un altre que diu que no tornis. Però bueno, Jo tinc una pregunta per Jimmy. ho escoltes, Jimmy? No. Digue-la si... Vale. Ha dit que va a lo de waterpolo. ¿Le agrada el waterpolo a Jimmy? Jimmy, diu Pablo que si t'agrada el Que waterpolo. no sabia jo. Que no ho sabia. No. És l'última notícia. A mi m'ha agafat ara també. Bueno, doncs, Li Jimmy... agraden altres coses. No! No. Jimmy, tallem, que s'està desvariant una mica. Ens veiem llavors al proper programa, no? Sí, el proper programa en teoria l'hauria de presentar jo. Vull dir que no t'acostumis. No, José. Perfecte. Ara que ho havia pillat. Bueno, doncs Jimmy, que vagi molt bé al waterpolo. Vinga, adeu. Doncs res, això tenia altres ocupacions a en Jimmy Trucada surrealista, Històrica. i res, anem al Mundial de Porres, que he d'anunciar que aquesta temporada no farem porres aquí al programa, sinó que es faran totes a través d'Instagram. Ja sabeu que podeu seguir-nos per allà i votar a les porres. I repassem com va el Mundial. El de Fórmula 1, Jimmy Camerino, com no, a mi em sembla això una mica amanyat, i David Camerino, que és el seu pare, van els dos primers, amb 71 i 67 punts. Seguits d'Òscar Arjonilla amb 65, Bosco Vilaplana amb 49 i jo amb 47. El de MotoGP està també Jimmy Camerino liderant-ho. Jo no vull dir res, no el vull acusar d'estafa, però... Huele raro. Sí, olora malament. Seguit d'Òscar Arjonilla a tan sols un punt, jo confio molt en Òscar que el pugui remuntar. Bosco Vilaplana a 3 de Jimmy, David Camerino que té 50 i Julia Rua que tens 39 i mig. Tant de bo facis la remuntada. I ara anem a una secció que aquesta temporada estarà patrocinada per Miracles a Lourdes. No fan falta més de 5 euros a la tarja. Aquesta nit al cel no podré pillar la taja. Hauré de buscar... Es tracta de la secció de Notes Motor que els nostres companys de Miracles a Lourdes han decidit patrocinar. Anem amb aquesta secció, comencem amb la Reial Societat, ha hagut de marxar al Bosco, però van perdre contra el Rayo Vallecano 0-1, estan ara mateix 19ens, mal començament de temporada, però bueno, alguns que van començar malament i ara sembla que remunten una mica el vol són l'Atleti, que va empatar el Celta 1-1, ara mateix van 5ens. Júlia, què ens has de dir? Jo el que estem remuntant... Bueno, o sigui, ho veig perquè tinc confiança, però calma, perquè no hem començat bé i la victòria amb el derbi no d'això. Entonces, necessitem més que només el derbi. Bueno, sí, però jo dic, o sigui, per exemple, l'altre dia el Xolo, a la roda de premsa l'has vist, que, bueno, no, la roda de premsa no, sinó un clip que s'ha fet viral que deia que estava molt content amb l'equip. No, sí, això doncs, potser remunteu al vol, ojalà que sí. Ojalà. L'Albacete Ceuta 0-0, bueno, empat a 0, no es pot dir res més. Porteria 0, un altre cop. Sí, un altre Vallejo, cop. grande. Sí, Vallejo ho està fent molt bé. El Sevilla de... Ho passem ràpid, això. El Sevilla de Lara Rosón, que va guanyar 4-1 al Barça. Biel, alguna cosa a dir? Res. Següent, va. I de l'altra banda, el Real Madrid, que va guanyar 3-1 al Villarreal. Aneu primer de lligues, Pablo, que... Sí. Alguna cosa a dir sobre això, no? Bueno, queda molt. Sí, queda molt. Peus al terra. I de waterpolo, i abans anunciar, mireu qui ha arribat. El Goat. Goat. Acabo d'escapar-me d'una presó de Turkmenistan. Doncs enhorabona per això. Ara tocava comentar el waterpolo. Que el Rubí masculí va perdre 13-22 contra el Terrassa i el femení va guanyar 10-9 al Barcelona femení. Enhorabona a l'equip femení del Sena Rubí. I anem amb els... Has arribat just a temps. No sé si vols fer els horaris de la setmana o vols que posi
l'àudio El vis-a-vis que vam tenir a la presó aquesta. Sí, és que no me'n recordo, així que si vols el pots posar. Doncs, endavant. Tothom, aquí Òscar des d'una presó a Turquia. Sembla que m'han empresonat per dir tantes barbaritats. I tant que sí. Suposo que no hauria de sortir de gratis, no sé. El cas és que, com als turcs els agrada l'última volta, m'han deixat sortir una mica a prendre És que eren l'aire i a majíssims. enviar-vos aquest àudio amb els horaris de la setmana. Espero que esteu bé, o almenys espero que esteu millor que jo. En fi, Sí, a sí, veure, jo estic molt bé. de la F1 tindrem Gran Premi als Estats Units, la terra de les llibertats, les pistoles i les hamburgueses. Lliures 1 el divendres a les 7:30 i la quali de l'esprint a les 11:30 de la nit. Dissabte l'esprint a les 7 de la tarda i la quali a les 11 de la nit i diumenge a les 9 del vespre tindrem el Gran Premi de la terra del Donald Trump. O el senyor Per Cheta. altra banda, de Moto3, Moto2 i MotoGP ens hem d'anar al cul del món. Senyores i senyors, ens anem al Gran Premi d'Austràlia, terra de cangurs. No se m'acudeix cap barbaritat. No, la veritat. En fi, quali de Moto3 i de Moto2 seran a les 3:45 i 4:10 les de Moto3 el dissabte i a les 4:40 i les 5:05 de Moto2, també el dissabte. I diumenge les curses. La de Moto3 serà a les 2 de la matinada i la de Moto2 serà a les 3:15, també de la matinada. A veure qui de vosaltres, valents, serà qui s'aixequi a aquesta hora o qui empalmi després de la discoteca, sigui el que sigui. I de MotoGP, també a Austràlia, divendres, entrenaments lliures a la 1:45 i a les 6 del matí. Dissabte, més lliures a la 1:10 i després les dues qualis, una a la 1:50 i l'altra a les 2:15 de la matinada. A veure qui s'aixeca a veure això. I l'esprint a les 6 del matí. I el diumenge a les 5 de la matinada amb la fresca la cursa. I ara sí, ja m'acomiado, no estic en cap presó turca, només estic segrestat a Ràdio Sant Boi. Quan El m'alliberin mateix és. tornaré. Espero veure-us el pròxim programa. Adeu! Quina veu més maca que tinc, veritat? Meravellós. Has escoltat el que he dit de Ferrari? Òscar. No he escoltat res, o sigui, m'heu de passar el context, ara. Sí, se lo decimos. Sí, digues-ho. Bueno, hem fet una part per esmentar-te a ti. Ah, sí? Sí, hem parlat de Ferrari. Molt una bona. miqueta. Molt bona. Sí, hem dit que des de que van guanyar a Austin la temporada passada han tingut més descalificacions que victòries. Mira, em sembla que em tornaré a anar. No, Òscar, ja que estàs aquí... No, ja que m'he escapat és que crec que estan a la porta buscant-me. Ara sortim tots. Sí, vinga. Bueno, Òscar, ens alegrem molt que hagis tornat, però això s'acaba el primer programa ja. Sí, He arribat massa tard, eh? sí, bueno, però has arribat per la teva secció. Exacte, per la teva secció. Mhm. Però et deixaré acomiadar a tu al programa. Ai, quin honor. Allà tens. Endavant, Òscar, quan vulguis. És tot per avui, gràcies a tots els nostres col·laboradors i a la UAB Media per la confiança. Posem fi a l'última volta d'avui. Ens veiem la setmana vinent. Fins llavors... Que guai sona això. Salut i gas!